Com és habitual, el pessebre de Nadal s'exposa com cada any a la capella de Sant Corneli durant totes les festes. El pessebre de Nadal ha estat fet per un barceloní, Lluís Torres. La seva família ja fa generacions que es dedica a construir pessebres. Home, feina sí que t'ha de donar, clar, feina sí que hi ha. Amb aquest pessebre hem trigat 2 dies per fer-ho. I feina hi ha, i 2 persones fent-lo al pessebre. Feina sí que en té bastanta, i el que tens que tindre és molta imaginació per fer-lo. Aquest any ja és el tercer que es posen 3 petits pessebres cedits pel museu, fets per al cardedeuenc Joan Condal. Però la gran novetat que acull la capella de Sant Corneli és el recull fotogràfic dels 15 anys de la Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Hi hem posat un recull dels 15 anys de fira, o sigui, amb el pregoner i les fotos doncs, de l'escudella, del cagatió, i una mica és un recull d'aquests 15 anys de fira. I ens ha fet il·lusió doncs, que estiguessin presents aquí. I després, aquí a la capella també hi tenim lo del museu, que són uns pessebres petitons que estan fets per una sèrie de gent que en sap molt. I llavors hi ha el pessebre que tenim cada any l'associació. Els pessebres i les fotografies estaran exposats a la capella de Sant Corneli fins al dia 7 de gener.